La televisió retransmet de vegades actes, podríem dir, més solemnes, com poden ser una missa, una sessió del Parlament o el nomenament d'un alt càrrec. A nivell local, això es podria traduir, per exemple, en un ple municipal o un canvi d'alcalde. L'abril de 2005, després de 20 anys al càrrec, Didac Pestaña renunciava a l'alcaldia de Gavà per motius tant personals com professionals. El seu substitut va ser Joaquim Balsera, primer secretari dels socialistes gavanencs i que havia estat cap de gabinet de l'alcaldia de Pestaña i de Joan Clos a Barcelona, entre d'altres càrrecs. Un canvi d'alcalde sempre és important i per això Gavà Televisió va retransmetre la cerimònia del canvi de comandament de la ciutat, una cerimònia històrica a la qual van assistir cares conegudes de la societat civil gavanenca i del món polític català. Els ciutadans i ciutadanes que van assistir a l'acte i els que el van veure per Gavà Televisió van poder presenciar el 10 de juny de 2005 l'investidura del tercer alcalde de la democràcia a la nostra ciutat. Ha resultat elegit alcalde per haver obtingut la majoria absoluta de vots el senyor Joaquim Balsera García. Per tant, l'últim ja, eh? Per tant, queda proclamat alcalde de Gavà el senyor Joaquim Balsera García i com a signe distintiu del càrrec li farem entrega del bastó de comandament. Enhorabona, senyor Balsera. Doncs ara sí que en Joaquim Balsera ja és alcalde de Gavà. Ha rebut 13 vots, els del seu grup, el Partit dels Socialistes de Catalunya, i també els del grup amb el que forma el govern Iniciativa per Catalunya, i aquí veiem el moment del relleu. Didac Pestaña, 20 anys com a alcalde de Gavà, i Joaquim Balsera, ja alcalde de la nostra ciutat, en haver rebut els vots suficients. Salado el mar y salado vuelve el pescador. Salve a juntar los pedazos de su corazón. Si en las largas noches te soñé y a la vera del amanecer y cuando está el sol aún por salir no me acostumbro a perder de cómo te perdí. Cambio lugar, como cambia de presa el halcón. Volvió para acabar con la dueña de su corazón. Si yo ya no te puedo tener, nadie más contará tu placer. Y cuando está el sol por salir, no me acostumbro a perder. Las cosas que te dije, no habrá cariño ni habrá. Oro que valga más que lo que tú me diste, el oro no vale nada, el oro no vale nada. Siente llegar la amargura envuelta en desamor. No puede vivir sin la dueña de su corazón. Si yo ya no te puedo tener, si he perdido todo tu querer, ¿de qué me sirve el vivir así? No me acostumbro a perder. Las cosas que te dije, no habrá cariño ni habrá. Oro que valga más que lo que tú me diste, el oro no vale nada.
Segons com penso que l'avalua que té, és que trenca una miqueta aquest esquema. Es parlen de coses concretes, parlen les persones que fan el territori, que això és important, és a dir, el territori no únicament les fan les grans decisions, diríem, no?, d'estat, sinó que el fan el dia a dia les persones que gestionen, diríem, el territori dia a dia. Veure el futur? El futur ja ha arribat. Avis, la botiga d'electrodomèstics. Yo estaba en casa de mi vecina y he visto unas luces que se apagaban y se encendían, que estaba alucinada. Y la miraba, pero no te cegaban. Y las luces que subían y las luces que bajaban. Estoy en casa y no me lo puedo quitar de la cabeza. Cierro los ojos y veo las luces que se encienden y se apagan. Y yo no sé, tendré que tomarme una aspirina. Nen, que te vendo la moto. Con 40 kilómetros, retrovisores, para ver a Chati desde cualquier posición. Una luz flipante. Mantel de diseño Alfredo Landa y la pegata, lo que más, tío. Si te pierdes, te encuentras. ¿Te la queda o no? Que no te vendan la moto. Confía en Zona Cero. ¿Quieres que te la envuelva? A partir del seu nomenament, Joaquim Balsera ha protagonitzat moltes altres notícies i l'hem vist en nombroses ocasions pel carrer, a l'Ajuntament o quan hem encès la tele. Gava Televisió és un vehicle més que apropa la seva figura a la ciutadania, a través del programa La Ciutat, on Balsera respon preguntes que li planteja la ciutadania, per exemple. Ell i l'anterior alcalde han escrit una part important de la història d'aquesta casa, juntament amb tots vostès. Els esperem demà per continuar recordant-la.